Comencem avui ja l'última conferència del cicle de conferències ara escrit i farem un repàs de tot el que hem anat fent fins ara. Vam començar la primera en el títol d'escriure per aquest, la segona que vam parlar sobre escriure a maig, si és escriure, la tercera conferència, com és un bon text a quart i a sisè, parlant de les propietats del text. La quarta conferència és que surt de reflexió sobre la llengua, un camí de doble sentit. L'última que vam fer, ensenyar a escriure una responsabilitat compartida, on parlarem de l'escriptura des de les diferents àrees, de l'escriptura creativa, i avui parlarem d'una cosa que és important, és posar-nos d'acord als centres, les línies de centre. Per tant, vistes ja les 5 conferències, posem-nos d'acord. Quins objectius pretenem en aquesta conferència? Els objectius que ens proposem són els següents. Primer que res, facilitar la coordinació als centres. Quan us heu vingut aquí, heu estat escoltant unes conferències amb un contingut, heu anat prenent nota, recordeu que teníeu uns quaderns on podeu anar anotant aquelles coses que per a vosaltres eren més significatives i que per a poder-les traslladar després al centre. Un altre dels objectius que pretenem també és destacar quins són els aspectes més rellevants sobre els quals cal prendre decisions per tenir en compte el contingut de les 5 conferències anteriors i també, en la mesura del possible, intentarem oferir-vos pistes o camins per arribar a aquesta coordinació al centre o precisament decisions. Per tant, els continguts que treballarem avui són els següents. Parlarem de la importància de posar-nos d'acord. Parlarem sobre el que hem d'ensenyar, quan estem parlant de llengua, i sobretot expressió escrita. Parlarem de les consideracions que cal tenir per establir una programació de centre. També sobre la didàctica integrada de l'escriptura, parlarem de l'avaluació, que ha anat sortint al llarg de diferents conferències, sobre com organitzem l'escriptura en un centre, com podem arribar a prendre acords i per acabar, com sempre, en aquells 5, 6, 7 punts de reflexió o idees clau que ens podem aportar i la bibliografia. Anem a començar, per tant, per què és important posar-nos d'acord? Per què cal posar-se d'acord als centres educatius? Evidentment, perquè això, la presa d'acords als centres, millora la coherència educativa i, evidentment, si millora la coherència educativa, això repercuteix també favorablement i positivament en els resultats dels alumnes. Això ja ho heu pogut comprovar vosaltres als centres també. I no és una cosa, un aspecte que el diguéssim perquè sí, sinó perquè està fonamentat. Mireu, ja se sap que la coherència pedagògica és un dels factors que pot explicar l'èxit acadèmic d'alguns alumnes. Ja sabeu que estem en resultats, en competències bàsiques, que comencem a fer els estudis, les anàlisis del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu i sempre tendim a fer comparacions i anàlisi de les dades que surten de les competències bàsiques. Què s'ha vist amb aquests resultats i aquests estudis? S'ha vist que en una mateixa zona geogràfica, que per tant els alumnes tenen unes característiques similars, aquests centres en centres que estan en aquesta mateixa zona poden haver diferències de fins a 30 punts. I això és molt. I a què és degut això? A què pot ser degut? Un dels factors és la coherència metodològica als centres educatius. En centres d'alta complexitat poden haver fins a 13 punts de diferència en el que és la llengua anglesa. Però fixeu-vos, sabeu que des de fa un temps s'estan fent auditories pedagògiques a alguns centres. Els centres que
aquí estan representats com a centres que se'ls ha fet una auditoria pedagògica, són els que estan a la línia de baix de tot. Els que estan a sobre serien centres similars sense auditoria i dalt de tot la línia grisa seria, puntejada, la mitjana que hi ha a Catalunya, el global de Catalunya. Fixeu-vos, què ha passat en aquests centres que se'ls ha fet una auditoria pedagògica? Que són centres que han hagut de prendre acords respecte al punt en què els resultats no són tan favorables com haurien de ser o tan bons com haurien de ser. Per tant, fruit d'una situació, se prenen una sèrie d'acords, acords que s'han de compartir per tot el claustre, que s'implementen i què ha passat? Que han tingut un increment en els resultats bastant notable, més que en altres. Això què vol dir? Això seria una mica la justificació del per què és important posar-nos d'acord als centres i seguir una mateixa línia pedagògica. No hem de ser capaços de passar de la situació que és la meva etapa, és el meu curs, és la meva especialitat, són els meus alumnes, és la meva classe, a deixar de parlar de meu i en canvi parlar de la nostra escola. Això que és realment, això ho tenim tots molt interioritzat, la nostra escola, però traslladat a com treballem seria aquesta coherència pedagògica, posar-nos d'acord de què fem, com ho fem, en quin moment. Per tant, estaria més que justificat aquest treball en equip a partir del que hem estat fent aquí a les conferències, del que heu estat escoltant. Com ho traslladem al centre, què és el que prioritzem i quins acords fem. Fixeu-vos, una escola que hi hagi una línia de centre, que tingui una coherència metodològica, vol dir que té una manera de fer específica. Quines serien les característiques dels professionals o del centre que ha aconseguit tindre aquesta línia pedagògica? Bàsicament serien aquestes. Són centres que són eficaços en l'ús dels recursos que disposen. Pocs o molts, no anem a discutir ara els tipus de recursos, però en tot cas són eficaços. Per què? Perquè han arribat a fer una coordinació i optimització d'aquells recursos que tenen. Sempre poc, segurament, però bé. A més, són centres que tenen una línia pedagògica clara i estan en una estructura organitzativa que a més és coherent. Per aconseguir això es necessita que hi hagi molta implicació personal. Això és fàcil quan un centre té un claustre bastant estable. Ja sabeu, els centres que teniu una inestabilitat al claustre, això genera més complexitat. Però bé, treballi de manera col·legiada, amb voluntat d'equip. Això què vol dir a nivell dels docents? Que el que predomina són les reunions pedagògiques, aquelles reunions en què es discuteixen temes pedagògics. Evidentment, aquestes reunions pedagògiques fomenten que es puguin discutir o abordar les dificultats que es plantegen a un centre. I per tant, vistes les dificultats, se poden establir plans de millora. I a més, si es fan plans de millora, donen suport als plans de millora. La qual cosa implica que hi ha d'haver una formació i un assessorament. No sempre, però generalment hi ha assessorament i formació als centres. Veuríeu una mica quines serien. Els vostres centres segurament que estan en línia d'aquestes característiques. Però abans ho he comentat, això és possible si l'estructura és sòlida, si comptem amb un claustre més o menys estable o molt ben organitzat, encara que no sigui estable, les persones que s'incorporen cada curs, com a centre, reben aquelles instruccions o informacions necessàries per al bon desenvolupament de la tasca.
I no només perquè els estudis obliguen, sinó perquè, a més, les lleis també en parlen de la coherència pedagògica i del treball com a docents. A la llei 12/2009 del 10 de juliol, que és la llei d'educació, ja parla de la funció docent. I ens comenta quines són les funcions dels mestres. Han d'atendre els nostres alumnes, estar ells a l'aula, etc. Parla de les programacions d'acord amb el currículum. Recordeu que a totes les conferències que hem vist fins ara el currículum va estar present. D'acord? Parla de la millora contínua dels processos. No millorem si no sabem allò que hem de millorar. També implica una certa reflexió sobre la nostra pròpia tasca. I parla també com la utilització de les noves tecnologies com una eina metodològica. Recordeu que també totes les conferències han anat sortint. No estem parlant, en tot cas, de res que no estigui contemplat dins de la llei. També el decret 102, quan parla de la coordinació docent, se justifica per què ha d'haver una coordinació docent. No s'ha de coordinar perquè sí, sinó perquè hi ha al darrere d'aquesta coordinació una tasca que implica millorar sempre la nostra acció educativa, l'acció del centre, els resultats, els processos d'ensenyament i aprenentatge, innovació, investigació. Per tant, fixeu-vos que tot el que anirem parlant avui està recollit a la llei. Ja ho puc dir. A les escoles tenim molts temes de què parlar. Tenim moltes coses, molts projectes entre mans. D'acord? Us ho he d'explicar, nosaltres no ho coneixeu. Però hi hem vist que l'escriptura és fonamental, igual que la lectura. Per tant, és un bon moment aquestes reunions de cicle, sobretot, o els claustres, que jo diria més bé les de cicle, si les escoles són grans, en una escola petita el claustre ja és molt útil, per a parlar sobre com treballem l'escriptura. És un bon moment per a plantejar-nos el treball de l'escriptura al centre, quin enfocament li donem. Què hem d'ensenyar? No es plantegem de res. Què hem d'ensenyar? Ja ho hem vist. Hem vist en les 5 conferències que hem fet fins ara tots els temes que hem tractat, aspectes que estan relacionats amb el currículum. Per tant, no inventem res, ja ho hem dit anteriorment. Tots els temes que surten en cada una de les conferències tenen relació amb el currículum. Anem a fer un repàs una mica de cada una de les conferències i veure quins serien aquells punts que potser caldria tindre en compte a l'hora de prendre acords. Si recordeu la primera conferència d'escriure per a què, parlava fent un plantejament per què hem d'escriure, la funcionalitat de l'escriptura, i ens vam centrar molt en les situacions comunicatives i la relació amb els gèneres textuals. Com podíem fer activitats d'escriptura a partir de situacions comunicatives que ens portaven als gèneres textuals o l'altre camí invers, a partir dels gèneres textuals i mirar en quines situacions comunicatives es podien treballar. D'acord? Això va ser bàsicament l'eix principal, un dels eixos principals de la primera. Aquí, què ens trobem en aquest cas? Ens trobem amb una diversitat a l'aula, tant de gèneres com de destinataris, com de propòsits que treballem amb els alumnes. Si treballem en gèneres diversos, destinataris diversos, amb propòsits diversos, evidentment es fa necessària una mica d'organització. Com ho podem fer? Per a no deixar-nos res i contemplar-ho tot. Per tant, algunes de les consideracions que en aquest cas podríem prendre és en quines situacions comunicatives i quins gèneres treballem per cicles i nivells. O, per exemple, a l'hora de seleccionar-los, quins criteris utilitzem.
és a dir, que primer utilitzo o treballo un gènere que un altre. En base a què? O tenint en compte que treballo diferents gèneres, en quin nivell serà d'iniciació, com els vaig aprofundint, com vaig treballant en espiral, aquests gèneres. A la primera conferència al dia de Barros havia comentat, nosaltres al centre ho estem organitzant, ja tenim una planificació més o menys feta, recordo que això havia sortit, els comentaris que havia fet. Són idees, que no vol dir que siguin aquestes les sobre les quals heu de basar cos, però sí que són idees sobre les quals vosaltres podríeu discutir per a veure com organitzeu, si és que decidiu organitzar, aquest aspecte, perquè no ho tenim ben resolt al centre. La segona conferència va tractar sobretot sobre el procés d'escriptura. En el títol d'Escriure raig és escriure. Havíem vist que escriure és un procés que requereix temps i que dins del procés d'escriptura hem de tenir en compte la contextualització, la planificació, la textualització i la revisió. D'acord? Molt bé. Respecte a aquest punt, algunes coses també que a nivell de centre podríeu discutir o decisions que caldria prendre. Tenint en compte que els nostres alumnes han de produir textos, com treballem la planificació i la producció i, per tant, quines estratègies posarem en pràctica, quins recursos oferirem als nostres alumnes en cada una d'aquestes parts del procés d'escriptura. D'acord? I, a més, amb quines activitats jo treballaré aquest procés d'escriptura. D'acord? Per tant, quina ha de ser la meva intervenció com a docent, si vull contemplar tot el procés. I, a més, recordeu, que això també ha sortit abans, com integrem aquestes eines digitals en el procés de composició, que per altra banda ja ho feu, no? El que passa que seria fer-ho una mica conscient. També prendre una sèrie de decisions. Un exemple. Ara hi han sortit exemples de diferents centres. En l'escola municipal de Sínia, el Cerdanyola del Vallès, que pel que fa a la planificació de textos informatius es van arribar a uns acords que farien 3 passos, que són aquells que han marcats aquí. Fruit d'aquest treball de posar en comú, de reflexió entre els docents de com ho fem i com ho podem fer per a seguir una línia metodològica en tot el centre, van decidir estudiar el centre, uns acords. Pujar idees, seleccionar les idees i organitzar-les. Això fixeu-vos pel que fa a la planificació. Per tant, com dèiem en la diapositiva anterior, haurem de plantejar-nos què fem tenint en compte el procés d'escriptura en cada un dels passos. Altra, planificació i textualització, però recordeu que dins del procés d'escriptura la revisió també forma part, la correcció forma part del procés. Per a que l'alumne integri que la revisió forma part del procés, també hem de preparar determinades activitats. Posem-nos d'acord també a decidir què corregim, qui fa la correcció, en quin moment, quan fem la correcció, com la fem i amb què, amb quins instruments. Sé que hi ha centres que no comenceu, o ja ho teniu més o menys resolt, o ja esteu treballant en aquesta línia de posar-vos d'acord. Recordeu que quan vam estar parlant del tema de la correcció hi havia sortit alguns d'aquests aspectes que havíem comentat. Han de prendre decisions. Alguns centres ja les heu preses, ho hem dit abans. Per què? Perquè ja utilitzeu aquests codis possibles de revisió que heu compartit amb els vostres alumnes, que estan a l'aula, penjats, o us tenen una llibreta, o cadascú decideix quin us li dona. D'acord? Però fixeu-vos, això és fruit d'acords que s'han pres
per cicle o intercicles també, anar augmentant, o canviant, o incrementant. I com pot ser mitjançant revisions, poden ser també correccions col·lectives, pot ser treballs en parella, poden ser treballs del mestre o treballs del propi alumne o entrevistes que nosaltres tenim en l'alumne. O taules d'autorevisió, que també sé que les utilitzeu en molts centres, amb la finalitat que l'alumne vagi incorporant la correcció com a part del procés. Un podria dir, jo ho faig per iniciativa pròpia, com a docent, perquè a mi em va bé, però si només ho fem jo com a docent individualment en els meus alumnes, estic perdent l'oportunitat de compartir amb la resta i fer que aquesta feina sigui més sistemàtica i la puguem rendibilitzar a nivell de centre. Per això és important prendre decisions. I evidentment, també ho havíem vist que quan fem activitats de revisions col·lectives en què la mestra és qui, o el mestre o docent, qui va dirigint aquesta tasca, també permet a l'alumne, mitjançant les preguntes que fa el propi docent, encetar aquest treball també de reflexió sobre el text, les propietats del text, etc. Combinació de diferents activitats també caldria prendre a cos. A la conferència 3 vam parlar de les propietats del text per veure què consideràvem un bon text. I vam veure que un bon text era el que tenia aquestes propietats. L'adequació, coherència, cohesió, correcció, presentació. I evidentment un bon text, si tenia en compte totes aquestes propietats, podria ser, però en tot cas sí que els havia de contemplar. Que els alumnes entenguen els seus textos i que els altres els poden entendre també és important per poder-los ajudar a millorar els seus escrits i la producció. Aquí es necessita aquesta doble mirada, la mirada tant de l'alumne com la mirada del docent. Com l'alumne veu el seu text i com el docent veu el text que ha produït l'alumne i l'ajuda a fer una revisió o un text més ben produït, tenint en compte totes aquestes propietats. Ja sabeu que les propietats, l'alumne per ell mateix moltes vegades no és capaç de determinar si està bé o no. Necessita el nostre suport, la nostra ajuda. Per tant, caldrà també contemplar com treballem les propietats textuals. Si recordeu, el procés d'escriptura, contextualització, planificació, textualització, revisió, estava lligat també a les propietats del text. És a dir, que si jo plantejo determinades activitats en el moment de la contextualització, el text es veu reflectit pel que fa a l'adequació, la coherència i la presentació. Perquè són parts del procés que tenen a veure amb les propietats textuals. I això ho vam veure a la conferència número 3. Quina relació hi havia entre les propietats textuals i el procés d'escriptura. Si jo partixo, o si partim com a docents del treball de les propietats del text, hauré de contemplar a veure de quina manera jo faig aquest treball i quina relació té amb cada una de les parts del procés d'escriptura. Quines decisions se podrien prendre, per exemple? O quines preguntes us podríeu fer, o aquí s'apunten a fer, per a treballar aquest aspecte? Primer que res, quins continguts de cada propietat se treballaran i quins seran prioritaris. Per exemple. O, el que he dit abans, quines propietats farem en cada part del procés d'escriptura, que és el que prioritzarem. O, per exemple, també, quins seran els suports que oferiré als alumnes per a poder fer aquestes tasques d'escriptura.
Si recordeu, a la conferència vam donar diferents exemples. Vam veure exemples d'activitats que estaven relacionades en cadascuna de les parts del procés d'escriptura. Estaran penjades i ja ho podeu recordar. Un altre aspecte. Aquesta activitat, com s'havia vist en una de les conferències, en la tercera conferència, és una activitat, si recordeu, basada en l'anàlisi d'un text, del mateix text, per docents, en grups de docents, però de diferents nivells. De manera que es puguen compartir quines són, què veu cadascú en aquests textos i compartir tots per poder prendre coses i posar-nos d'acord. Mireu les propietats del text i després els diferents grups. És a dir, el grup 1 que se n'encarrega d'analitzar les propietats, el grup 2 en fa un parell més, el grup 3 i el grup 4 seria ja un resum. Un recull de com compartir. Perquè és cert, i això també ha sortit, que un text produït per un alumne de cicle mitjà o de cicle superior vist en els ulls d'un professor de cicle inicial o d'infantil no veuen les mateixes coses que veu un professor de cicle superior. Per tant, hem de poder compartir, que veiéssim tots, per a què? Per a tenir aquesta idea de línia, de què és el que toca, cada nivell i de quina manera ho podem treballar. Vam entrar a la quarta conferència. La quarta conferència que parlava sobre l'escriptura i la reflexió, sobre la llengua, i vam parlar sobre la gramàtica i l'ortografia, si no recordo bé, no? I havíem vist, si fem una mica de memòria, de quina manera tot el treball propi de llengua moltes vegades no es ve a reflectir en les activitats d'escriptura que produïen els nostres alumnes en situacions d'aula, en activitats que els proposaven, ja fossin propis de l'àrea de llengua o no. Recordeu que, per tant, calia poder passar de la gramàtica implícita a la gramàtica explícita. No sé si recordeu aquests termes. I això, el que proposàvem és justament fer aquest pas, que no és fàcil, però a partir de la reflexió dels propis alumnes. D'acord? Aquí, fixeu-vos, és complex, però és necessari i fonamental que l'alumne, a partir dels coneixements que ell té sobre el funcionament de la llengua, sigui capaç de posar-los en pràctica i reflexionar de com els ha d'utilitzar en l'ús de la llengua. D'acord? Quan està produint textos. I hem dit, sobretot, els conceptes gramaticals i ortogràfics, de gramàtica i ortografia. Si no vinculem els conceptes de llengua a la utilitat després del funcionament, és complicat, no? Poden saber les regles d'accentuació, ho havíem dit, i en canvi no accentuar les paraules en un text que ha de produir de manera Això requereix que l'alumne sigui capaç de fer aquesta reflexió i entrar ja en un concepte de competència metalingüística, que hi ha reflexió que fa sobre la llengua, l'ús de la llengua. Quines paraules utilitzar, quina hauria de fer servir, això està ben escrit, no? No sé, reflexionar sobre el propi ús. Una activitat metalingüística havíem vist que podia ser implícita o explícita. L'important de tot era que l'alumne fos capaç de verbalitzar-la primer amb les seves pròpies paraules per a després
poder adquirir el vocabulari necessari i precís. És a dir, si jo sé expressar, si l'alumne sap expressar les seves pròpies paraules el que sap sobre un concepte de llengua, després podrem ajudar-lo a utilitzar la terminologia específica. Perquè, evidentment, del que es tracta és que quan està reflexionant sobre la llengua, està parlant sobre la llengua, pugui utilitzar el llenguatge concret i específic de llengua, que d'altra banda potser no l'utilitzaria en un altre context. D'acord? Però també els temes de precisió lèxica, que hem parlat. Per tant, aquí també caldrà prendre algunes decisions, com per exemple la relació entre l'ús, la reflexió i la sistematització. Utilitzem la llengua, reflexiono sobre el propi ús de la llengua, no és com faig, però he de poder sistematitzar aquest treball. Preguntes que ens poden ajudar. A veure, com puc aprofitar jo la gramàtica implícita dels alumnes, allò que ja saben de la llengua? D'acord? L'aportació que ells tenen. Com puc o com podem ajudar-los a incrementar el repertori lingüístic, que era un dels temes, recordo que també havia sortit, en què els nostres alumnes mostren sovint dificultats en el repertori lingüístic. Es queixen de la pobresa lèxica, moltes vegades. Què podem fer per incrementar i millorar aquest repertori lingüístic? I a més, també, com podem ajudar-los a establir aquesta relació entre el treball gramatical i la millora dels seus textos. Jo diria que aquesta també és fonamental, perquè si no, la gramàtica sembla que és aquella part de la llengua pesada, avorrida, que no té sentit, que després no són capaços de transferir a les activitats d'escriptura que han de produir els nostres alumnes. Per tant, haurem de pensar també en quines situacions o activitats puc proposar als alumnes justament per a que puguen fer aquesta activitat metalingüística que els ajudarà a fer aquesta transferència de la gramàtica implícita a l'explícita. És complexa, aquesta part, no sé, penso que és complexa, però és necessari. I fixeu-vos que també n'havíem estat parlant, que és fonamental tindre clara quina és la diferència entre l'ortografia natural i l'arbitrària. Per què és important això? És important perquè a l'hora de fer les revisions i les correccions, evidentment, que ens hem de posar d'acord, no? Per tant, fixeu-vos que caldrà seqüenciar, sobretot per distingir que n'havíem estat parlant del que es considera errada i del que és una falta. Perquè a l'hora d'establir criteris de correcció, jo tingui clar, els docents tinguem clar, de quina manera faig aquesta correcció, que és el que puc corregir. D'acord? Per tant, recordeu que aquí també partim els que tenim llibres de text, dels continguts que hi ha dins dels llibres de text. Recordeu que això hem estat parlant, però a més, de quina manera ho estem treballant allà a l'aula. Per tant, molt bé. Això hem vist que la seqüència de continguts, les errades i les faltes, que és el que treballem a cada cicle, que és el que treballem a cada nivell, però a més, si escrivim, no escrivim només des de l'àrea de llengua. Ja havíem vist que a la conferència 5, que és la conferència passada, l'escriptura estava relacionada amb totes les matèries. D'acord? Per tant, si està relacionada amb totes les matèries, aquí els professors de les altres matèries, les activitats i les decisions que prenem a nivell d'escriptura al centre, que sí que hauria d'estar, no? Però, decisions
què hauria de prendre en aquest nivell? Si recordeu, l'exposició que vam fer de la conferència anterior estava basada també en aquest quadre de propostes d'escriptura des de les àrees, si recordeu. Ja no ho torno a explicar. Decisions que caldria prendre en aquest punt. Com vinculem les àrees al desenvolupament de la competència escrita? O quines activitats de competència acadèmica, d'escriptura acadèmica, treballarem en els alumnes? Aquests són els textos acadèmics que eren els que havien, després de l'esforç expositius, que eren els més utilitzats en relació a les diferents àrees. Per això estem parlant dels textos acadèmics. O els diferents continguts d'escriptura des de les àrees. I la incorporació de les tecnologies a les tasques d'escriptura. Cal recordar-ho sovint perquè sovint ne fem ús, però no prenem acords sobre com utilitzem la tecnologia digital. Vull dir que poden ser aquestes, però podrien ser altres preguntes que l'altres proposessin. Però en tot cas, sí que aquestes són pistes per a poder arribar a acords a nivell de centre. Recordeu que vam parlar sobre l'escriptura creativa també, no? I la relació que hi ha entre els diferents gèneres i els continguts. Una mica també prendre acord què podem aprofitar, els continguts, podem aprofitar per treballar en cada àrea, etc. I si tenim en compte, parlant de l'escriptura creativa, la competència 12, és la competència literària, és aquella que ens diu que els alumnes han de ser capaços de crear textos amb recursos literaris per expressar sentiments, realitats i ficcions, també hauríem de poder decidir o acordar com ho fem a nivell de centre. Quines estratègies pot utilitzar i quin suport. Per exemple, textos narratius en generació d'idees, o creem textos a partir d'unes estructures que ja hem treballat amb ells i que els hem donat. O tornem a crear textos d'altres fets. I en els retòrics, com el tema dels sentiments, descobrir, mirar, etc., sempre crear a partir d'estructures i sempre crear a partir de textos que ens poden imitar. Recordeu les seqüències aquelles que havíem vist en la conferència passada. Per a què? Per a fomentar, sobretot, el gust per escriure. D'acord? En els nostres alumnes. Que tenint en compte que escriure és un procés que és costós, per el temps que implica, d'acord? Hi ha molts alumnes, i vosaltres ja ho sabeu, ho hem comentat, als quals el fet d'escriure els és especialment dificultós, o pesat, o feixuc. Per tant, també heu de pensar quina mena d'activitats poden afavorir, plantegem als nostres alumnes per afavorir aquest gust per escriure. Però fixeu-vos, tot això que hem estat veient és important, però el fonamental de tot, el primer objectiu que hauríem d'aconseguir els nostres alumnes és que els alumnes siguin estratègics. I què volem dir quan ens referim a alumnes estratègics? A què fa referència? Són aquells alumnes que són capaços de, davant d'una situació comunicativa, saber quin temps han d'utilitzar, d'acord? Què faran? Quines estratègies utilitzaran per a planificar, per a textualitzar? I a més, són aquells alumnes que són capaços de determinar quines són, o saber quines són les dificultats que tenen a l'hora de produir aquell text, d'acord? Si és possible saber les causes d'aquestes dificultats i buscar una millor solució per resoldre la dificultat. Una persona estratègica és aquella persona que davant de qualsevol dificultat
és capaç de sortir-se perquè té recursos. Sí o no? Ara fixeu-vos que el que hauríem d'aconseguir en tot el que m'estan comentant en aquestes sessions és fer escriptors o alumnes estratègics, competents en escriptura, expressió escrita, però estratègics, perquè siguin capaços de poder fer tot això que teniu aquí. I això, aconseguir que els alumnes siguin estratègics, la professora Lucina Cogni diu que la base està en que hem d'ensenyar als escriptors, no l'escriptura. Les nostres decisions han de ser orientades per què pot ajudar l'escriptor més que no pas què pot millorar aquest escrit. Si un text millora però l'escriptor no aprèn res que un altre dia no l'ajudi en un altre text, aleshores la lliçó està més a pèrdua de temps per a tothom. Fixeu-vos que aquí el que ens està dient és que la importància està en fer escriptors estratègics, en l'escriptor, no en el text. D'acord? Un text ho pot millorar, evidentment que es pot millorar, però si l'escriptor no millora, és inútil. Jo puc millorar el text, però si l'escriptor no aprèn, és com si no haguéssim fet res, és una pèrdua de temps. L'havíem estat parlant quan parlaves de la protecció, si us recordeu, i les revisions dels textos. Per tant, què hauríem de tindre en compte també? Hauríem de tindre en compte, segons el decret, per a poder fer una programació, que hi ha alguns continguts que són comuns a totes les llengües. D'acord? I que també hi ha continguts que són específics de cada una de les llengües. Entesos? Que per tant, el que han de fer és evitar repeticions innecessàries quan estem treballant les llengües a l'escola. I això vol dir que davant les diferents llengües que nosaltres treballem al centre, evidentment el català com a llengua vehicular i llengua pròpia, el castellà també com a llengua oficial i les llengües estrangeres, llengües estrangeres que puguem tindre cada centre, totes les llengües tenen uns continguts comuns a totes les llengües. Aquests continguts comuns són aquells continguts que no cal anar repetint cada vegada, que caldrà veure quins són i com els abordem. Però que a més, cada una de les llengües té uns continguts que li són específics, aquelles coses que diferencien de l'altre. Anem a veure alguns exemples. Mireu, de tots els continguts que hem treballat a les 5 conferències, aquí estan marcats. En blanc, tot el que està en blanc són els continguts comuns i els colors que surten són els continguts específics, ja siguin de català, de castellà o llengua estrangera. Els colors van augmentant i vamos a veure. Fixeu-vos, a la primera conferència, tots els continguts propis que hem treballat, tots són continguts comuns en qualsevol llengua. Quan parlem de gèneres textuals, quan parlem de situacions comunicatives, quan parlem de criteris, això és comú, sigui la llengua que sigui. A la segona conferència, exactament, com vam parlar del procés de composició, el procés és el mateix si jo escric en català, que si escric en castellà, que si escric en anglès, que si escric en francès o en alemany. És el mateix. D'acord? Per tant, hi ha molts elements que són comuns i uns quants que són específics de la llengua. D'acord? El mateix en la quarta i en la cinquena conferència. I recordeu que sempre estem parlant de continguts que tenen a veure amb el currículum, que no estem dient res de nou. Un exemple que seria de continguts específics.
continguts específics que en aquest cas tindrien a veure amb un text instructiu, d'acord? I en llengua catalana. Hi ha uns continguts generals o comuns de totes les llengües. Els textos instructius tenen unes característiques pròpies, que són iguals en totes les llengües, però en canvi hi ha unes característiques específiques en cada una de les llengües que fan que tenen referència, per exemple, a les estructures verbals per donar instruccions, que no necessàriament són iguals en català que en castellà, que en anglès o en francès, tot i que hi hagi similituds. O les perifrasis verbals. Sobretot, el més específic aquí seria els temps verbals. Serien els temps verbals que s'utilitzen, perquè per l'estructura seria igual en qualsevol. Hi ha una mica de diferència pel que fa als continguts comuns i els específics. Aquest seria un exemple, les característiques lingüístiques. Quan és clar, quan veiem aquí infantil, inicial, mitjà, superior, primer, segon, tercer, quart, primer, segon, tercer, quart són els cursos d'ESO. Per tant, nosaltres a l'escola de primària ens aturaríem al cicle superior i veuríem en cada moment, podríem posar-nos d'acord què és el que utilitzarem al cicle inicial, que prioritzarem al cicle infantil, inicial, mitjà o superior. Posar-se d'acord això implica una coherència metodològica, que ho hem intentat abans, no? Per a que tots els continguts que treballem siguin comuns o específics puguen seguir aquesta espiral. Per tant, hauríem de preguntar-nos qui inicia, com assegurem aquesta coherència en el tractament de gèneres, com se farà aquesta transferència, com podem utilitzar el treball que fem de les diferents llengües, com podem assegurar aquesta transferència del que és com una llengua a una altra llengua, quines eines utilitzaré, quins instruments, la reflexió, etc. Són elements a tindre en compte. Fixeu-vos, això no es pot fer sol i aquí sí que hi ha un treball més propi de les àrees de llengües, més que de la resta de professorat. Però aquí, en les àrees de llengües sí que han de fer un treball molt més concret. Per què? Perquè, a més, hi ha continguts que a banda que siguin de llengua també ho són de totes les àrees i hi ha uns continguts que són més propis d'àrea. S'ha de saber en cada moment qui ha de tractar cadascun d'aquests continguts. Els continguts d'àrea o els continguts que són comuns de totes les àrees. Al llarg de totes les conferències que hem anat fent, hi ha un element comú que ha anat sortint en totes les conferències. Aquest element comú són els gèneres textuals que han anat sortint. Fixem-nos que ens diu el Felipe Zayas, recordeu que havia sortit també a la bibliografia, que he comentat, que diu: si l'objecte d'ensenyament i aprenentatge a l'àrea de llengua són les habilitats lingüístiques comunicatives, aquestes han de servir d'ells per a concretar i seqüenciar els continguts. Però les destreses discursives no es poden concebre desvinculades de la necessitat del discurs. Són les diverses pràctiques comunicatives les que proporcionen el criteri per a l'ordenació seqüencial dels continguts del currículum i per a la progressió dels aprenentatges. Això és que està parlant de seqüenciació, progressió, ordenació seqüencial, d'acord? I parla de gèneres. Recordeu que és l'element que característica que ha anat sortint a les 5 conferències. La proposta és programar a partir de gèneres discursius. Programar a partir de gèneres discursius també implicarà uns diferents nivells, com poden ser l'aprofundiment progressiu, que sigui coherent
i a més que els alumnes puguen fer un aprenentatge. Això necessàriament requereix uns acords, una coordinació d'uns acords. Podríem començar. En alguns centres, a nivell de tipologies textuals, ja m'he compte que ho havíeu fet, però anem a gèneres discursius. Analitzar quines són les funcions, els títols, els gèneres textuals i les situacions comunicatives que es treballen o que es podrien treballar. Ens oblidem en principi d'aquests 4 temes de baix, perquè serien els que corresponen a la secundària, i veure de quina manera ens queda compensat o hi hauria alguna cosa més. Per exemple, això seria per cicles. Hauríem de començar per cicles per a després poder arribar als acords de les línies de cicle. Mireu, les funcions, que serien aquestes que apareixen aquí, comunicar, aprendre, participar en la societat, organitzar-se, expressar sentiments i emocions, a les conferències d'infantil inicial se basen molt en les funcions comunicatives. Bé, però aquestes funcions estan lligades a uns gèneres textuals, que a la vegada estan lligats amb situacions comunicatives, i, clar, aquests gèneres textuals i situacions comunicatives els hem de programar, els hem de treballar a l'aula amb una certa freqüència i dins d'unes determinades àrees. Això és el que intenta recollir. Aquí l'exemple, si recordeu, era el text instructiu del pastís, de patata, no? Molt bé, que el treballem a cicle inicial, però què fem abans a infantil? I com ho treballarem? Què farem a cicle mitjà i a cicle superior respecte al text instructiu? D'acord? Què es proposa aquí? La freqüència, aquí, diària, setmanal, quinzenal, mensual, trimestral, i pel que fa al nivell d'aprofundiment, pot ser, aquí ens iniciem, després ampliació, consolidació i manteniment. I això seria una proposta. Clar, això és un exemple, sempre estem parlant d'exemples. Aquí es veu molt bé els diferents gèneres textuals, quan s'inicien, en quin cicle, quan se van ampliant, en quin cicle s'amplien, tots els continguts relacionats en els diferents gèneres, quan es considera que s'han de consolidar i el manteniment. I fixeu-vos que nosaltres ens hauríem d'aturar aquí, el cicle superior, perquè la resta seria... Nosaltres, quan parlem a l'escola, ens hauríem de quedar sempre en consolidació, en alguns casos, i iniciació d'altres. Això és un exemple, però cada centre pot tenir la seva decisió. Però fixeu-vos que aquí la proposta és a partir de gèneres textuals. Molt bé. Fruit d'aquella proposta pot generar-se un document com el següent, que seria, per cicles, fer una programació. Una programació en què tingués en compte el cicle de nivell, evidentment, el gènere textual, quines serien aquelles situacions comunicatives. Anem a la primera conferència, ho recordeu? Situacions comunicatives que generen determinats gèneres textuals. Si ho treballarem des de quina àrea? Recordeu la relació de les àrees, d'acord? Amb les produccions escrites. I fixeu-vos que, a més, aquí també es plantegen diferents modalitats d'escriptura. De manera que poguéssim plantejar una activitat com una escriptura memoritzada o com una reescriptura o transformar. Veieu, hi ha diferents situacions, modalitats d'escriptura. I, a més, tenint en compte tot el desenvolupament competencial, és a dir, que els textos s'han de planificar, s'han de textualitzar i s'han de revisar. Per tant, en cada un d'aquests moments, en la planificació, a veure, com a docent, quines estratègies puc utilitzar per treballar determinat gènere textual, d'acord, a aquest nivell? Quins suports o quines bastides
quins materials i quines activitats. Això és molt ampli, però també és útil. Per arribar a això es necessita abans haver fet altres passos. M'explico? Necessitem haver-nos assegut i pensar que és el que volem prioritzar. Després ja arribarem, si convé això. I no és una tasca que es faci d'un dia per a l'altre, a vegades d'un curs per a l'altre, també amb certs activitats. Evidentment, totes les àrees han d'estar implicades. Tot el claustre ha d'estar implicat, perquè hem vist que l'escriptura s'utilitza en totes les àrees. Com ho fem? Diferents tipus de text, modalitats d'escriptura a cada cicle, i si seran textos socials, acadèmics, expositius, i fixeu-vos també, perdó, de freqüències, diàries, setmanals, quinzenals. D'acord? Anem a la didàctica integrada de l'escriptura que n'hem parlat en un moment. Mireu, per què és important? És important per tres coses. Primera, perquè la majoria, ja hem vist abans, de continguts que treballem són comuns. D'acord? Com que són comuns, hauríem de prendre les decisions entre tots. La segona, perquè els que reben aquests ensenyaments són els mateixos alumnes. Per tant, els subjectes són sempre els mateixos. I tercera raó, per a poder fer aquesta transferència dels aprenentatges. Aquestes serien tres raons que justificarien el treball integrat de les classes. D'acord? Què podríem fer? Preguntes per a arribar a aprendre acords. Per exemple, això és comú de totes les matèries, de totes les llengües, sí o no? Serien continguts comuns que afecten a totes les llengües. Podríem posar-nos d'acord en quins models es posen a l'abast dels alumnes. Quin modelatge fem? O com facilitem la discussió i l'anàlisi de textos, de subproductes i textos dels alumnes, que tinguin a veure per a l'anàlisi que ha de produir o fins i tot per a les revisions i correccions dels propis textos elaborats. Les ajudes que promourem els alumnes per a l'hora d'escriure. O els oferirem, quines bastides, quins suports, quines pautes, si abans hem pres acords sobre la revisió de graelles d'autoavaluació, quines posarem a l'abast dels alumnes. Ho farem només des de l'àrea de llengua catalana o també ho farem des de castellà, ho farem des d'anglès. Per tant, fixeu-vos que aquí és important aquest treball de llengües, integrat de llengües, perquè l'alumne sigui capaç de poder fer aquesta transferència interlingüística. Estem treballant l'adjectiu en català, en castellà, en anglès, en francès. L'adjectiu és una paraula que serveix, no? En una utilitat. I cal explicar a cada una de les llengües que és un adjectiu. Ho expliquem en una, en quina llengua ho expliquem, com ho treballem les coses específiques en la resta de llengües, perquè hi ha continguts específics. Vull dir, són aspectes que ens ha de fer pensar una mica, sobretot per a què? Per a que ajudi l'alumne a reflexionar sobre l'ús de la llengua i pugui fer aquesta transferència lingüística necessària a l'hora de poder produir textos o utilitzar la llengua. Quines activitats serien indispensables en aquest cas per ajudar l'alumne a fer aquest cas? Mireu, serien activitats que anirien d'un nivell de menys càrrega cognitiva a més càrrega cognitiva. És a dir, podem començar amb activitats que els ajuden a centrar-se en un aspecte, en activitats d'escriptura memoritzada,
Després anem baixant la càrrega cognitiva, per tant, fem aquelles activitats de reescriptura o escriptures guiades. Recordeu que havíem vist exemples a les conferències anteriors. O activitats en què ja va augmentant la càrrega cognitiva. Se li demana que posi en evidència els coneixements que va adquirint quan fan escriptures en parella o escriptures guiades, etc. I ja finalment aquelles escriptures que ja són més personals, és a dir, des d'escriure, etc. Tenim ja, anem avançant, hem vist la importància de la cosa en diferents punts, i ara anem a parlar de l'avaluació. Seguint també la línia, aquí el que ens diu és que els joves han de ser educats en estratègies que els ajudin a assumir el control del seu aprenentatge i a descobrir que només el poden desenvolupar si tenen capacitat per avaluar. Tornem a la idea de que és l'alumne el protagonista d'aquest aprenentatge i ha de ser capaç de reconèixer en què s'equivoca, per què s'equivoca i què pot fer per resoldre. D'acord? No cal que comentem ja més a fons les idees de l'Anno Sant Martí, que han sortit altres conferències, però sí que és molt recomanable recuperar que a la bibliografia està el document d'avaluable. Perquè realment quan un alumne aprèn és quan és conscient de quin ha estat la seva errada, d'on té les dificultats per avançar i pot posar en pràctica alguna estratègia, algun recurs que li servirà per a avançar. D'acord? Per tant, que seria aquesta idea que es diu ajudar als alumnes a que siguin capaços de regular les dificultats amb què es troben i realitzar les tasques necessàries per superar-les. A més, també, la primera diu, no podem esperar que la primera ho facin bé. És molt difícil, encara que us l'haguéssim ensenyat. Per què? Perquè tot requereix un procés. I escriure, recordeu que és un procés. Per tant, quan parlem d'avaluació de la competència escrita, hem de contemplar dos mirades, dos referents i diversos protagonistes per a poder entendre les diapositives que hi ha. Què vol dir dos referents? Quan parlem de referents ens estem dient que hem de tenir en compte que avaluar a partir dels criteris d'avaluació i a partir de les orientacions d'avaluació de les competències bàsiques. D'acord? Quan jo em plantejo que he d'avaluar, ja tinc dos referents. Estos documents. Document, el decret, hem vist, i competències. Competència 1, planificació, competència 9, producció de textos, textualització, competència 10, la revisió de textos. On tenim aquests referents? En aquest document que ja coneixem. Orientacions per avaluar les competències. Per tant, partint d'aquest document ja tenim una base. Però a més, aquests referents hem de tenir en compte les mirades. Dos mirades, dos referents. Quines mirades? La mirada del text com a producte o la mirada del text com a procés. Recordeu que n'havíem estat parlant també. Evidentment, hi ha moments de l'avaluació que hem de contemplar el text com un producte, perquè és necessari fer-ho així. Però també hem de poder avaluar el text com a procés. Aquestes dues mirades, simplement, l'escrit com a producte que es té en compte aquí, totes les propietats textuals. Sí o no? El text com a procés seria aquella avaluació que ens permetria veure com l'alumne ha sigut capaç d'arribar aquí, a produir el text. D'acord? Més competències, anàlisis de competències bàsiques, mireu que
Què s'avaluen? Les propietats del text, sí o no? Per tant, el que no té sentit és no treballar les propietats del text si realment el que s'avalua són les propietats del text en les proves de competències bàsiques. D'acord? En la correcció i els criteris que s'utilitzen. Sí? Clar, però la pregunta seria: amb quins textos fem l'avaluació dels nostres alumnes? En tots els textos que cauen a les nostres mans o que ens produeixen? En quins textos realment jo puc fer una valoració del procés o del producte? Això també ho hem de veure, ho hem de seguir. I anem a les tres mirades que diem, no? Bé, els protagonistes, no mirades, sinó els protagonistes. Què seria l'avaluació que contempla tres protagonistes, com són el mestre, els companys i el propi alumne. I tenint en compte aquests protagonistes, quan parlem d'avaluació, hem de dir, a veure, qui avaluarà? Si agafem la idea de que sigui una bona avaluació, l'alumne ha de ser conscient de les problemàtiques, de les dificultats que té, poder parlar i compartir, han d'haver espais per poder parlar i reflexionar sobre l'escrit. I la interacció és fonamental, que no sempre en totes les activitats és possible, però sí que hem de contemplar, hauríem de programar activitats en què això es pugui dur a terme. I de quina manera? Podem fer autoavaluacions, podem fer coavaluacions simultànies, podem fer coavaluacions diferides i fins i tot avaluacions col·lectives. Però el que sí hauríem d'aconseguir amb aquestes avaluacions és que l'alumne pugui compartir amb la resta i pugui fer aquesta reflexió metacognitiva. Fonamental poder compartir amb l'alumne quin és l'objectiu d'aprenentatge i a més implicar-los en la seva avaluació. Quan us diem heu de fer un resum de la lectura, com podem ajudar l'alumne? Si us donem aquestes bases d'orientació, un resum està ben fet si té aquests passos, hem decidit i que hem consensuat. Tot això ens portaria, és un exemple, ara veurem exemples, tenim en compte com a referent les competències, la mirada que té en compte el procés, no el producte, i què és el propi alumne, qui fa l'avaluació, d'acord? Doncs mireu, aquí tindria un qüestionari d'autoavaluació del procés de planificació d'un text expositiu. Sé que moltes escoles això ho utilitzeu. Per tant, ja li estem ajudant, li estem donant elements perquè pugui fer l'avaluació, autoavaluació. I en aquest cas és només de la planificació, la podríem fer més llarg. I és de procés. Un altre exemple. Aquí referenciaria les orientacions per a l'avaluació. S'avaluaria, la mirada seria l'avaluació de l'actitud i el procés, i és el mestre qui fa l'avaluació. Com la fa? Mitjançant preguntes a l'alumne. Per què? Perquè l'actitud i el procés difícilment ho pots avaluar d'una altra manera, si no és en aquesta interacció que es produeix a l'aula entre el mestre i l'alumne. Un altre exemple. Criteris d'avaluació, que s'han establert. Què avaluem aquí? El producte, no el procés, sinó hi ha el text fet. I els protagonistes poden ser tant l'alumne com el mestre. Criteris per a avaluar la descripció d'una imatge. El fet que l'adequació tingui un punt i mig i la presentació un punt o la cohesió 3 punts, això són acords de centre. És el que cada centre vol valorar
en cada moment o a cada nivell. M'explico? Tot això que esteu veient, aquí serien exemples d'acords, de documents que s'han elaborat fruit d'acords de centre. I, evidentment, descripció d'una imatge, perquè en aquest cas és una imatge, però no ho faig jo només, sinó cadascú que ha de valorar o avaluar una descripció utilitzaria aquests criteris. També teniu els referents que hi ha de la xarxa de competències bàsiques. Coneixeu tots aquests exemples de criteris d'avaluació, és producte i és el mestre. Això està fet per la xarxa de competències, ja coneixeu aquests documents. Les rúbriques, n'havíem estat parlant dins també de currículum i orientació, dins de la xarxa de competències trobareu rúbriques, exemples de rúbriques. Rúbriques que moltes vegades les elaborem nosaltres, quan l'ideal, no sé si es recordeu, sembla que era la segona conferència, que eren els alumnes i parlaven de la seva experiència de l'elaboració de les rúbriques. D'acord? L'ideal és això, que poguéssim arribar a fer els propis alumnes. Quan comencem, potser és més fàcil. És més fàcil per a vosaltres elaborar-les vosaltres per a després arribar a fer el procés. Però clar, això cadascú coneix la dinàmica del seu centre, la dinàmica de la classe i com són els alumnes. D'acord? Però també és un altre instrument d'avaluació que cada vegada es va introduir més als centres educatius. D'acord? I de rúbriques ne podem fer ja sigui de gèneres textuals com de les propietats del text com del procés d'escriptura. L'important és que les rúbriques també siguin senzilles, que no siguin molt llargues ni feixugues. Com més senzilles siguin, millor. I així permetran als alumnes també veure en quin nivell o en quin moment estan i què és el que han de fer per a millorar, en aquest cas. D'acord? Vinga, anem avançant i veurem com hauríem d'organitzar l'escriptura en un centre. Què ens diu la recerca sobre l'escriptura? Com ensenyem a escriure? No sé si estaríeu d'acord o no, però en general, a grans trets, quan parlem sobre com s'ensenya a escriure, sortirien idees com les que apareixen aquí a la pantalla. O que, per exemple, generalment fem un escrit a la setmana. A vegades l'escrit del cap de setmana o una redacció sovint, dic que és genèrica, se limita l'espai al text que s'ha de produir. D'això també hem parlat, que moltes vegades són els propis alumnes els que es posen els límits, perquè com que els agrada escriure poc, ja es posen ells una limitació d'espai. Molt sovint les activitats que fan els alumnes provenen dels llibres de text que estem treballant. Que generalment es posa poca atenció a la preparació i desenvolupament de l'escrit, sinó que es van escrivir i poca preparació. Que habitualment fem les correccions i hi ha moltes correccions a fer al text i això genera certa frustració en els alumnes. Que tenen pocs criteris els alumnes per a valorar els seus propis textos, se fixen bàsicament en la part ortogràfica, si és que són capaços de fer la transferència dels coneixements ortogràfics al text i, evidentment, ens fixem més en aspectes formals. Això a grans trets. D'acord? No sé si estaríeu d'acord o no, afortunadament van canviant, però no és inventat, sinó que és fruit d'estudis i investigacions que s'han fet. Que diu aquí la referència de l'article 11. Bé, clar, no sé si va ser el primer dia o el segon, va dir, però és que això requereix temps. La paraula temps ha sortit
diverses vegades al llarg de les conferències i, evidentment, requereix temps. D'acord? Requereix temps per ensenyar a escriure, però també temps per escriure. D'acord? Què diuen els experts? El que diuen els experts podem valorar també el que fem. Dave diu que les nostres dades mostren que els alumnes necessiten per escriure un mínim de 4 dies a la setmana per percebre canvis apreciables en la qualitat de la seva escriptura. I la Luz McCormick, que ha sortit també abans, ella diu que hem d'ensenyar a escriure a cada infant cada dia i a tots els cursos. Que els alumnes necessiten entre 50 i 60 minuts al dia per escriure i que les rep instrucció d'escriptura. Vosaltres diríeu, bueno, escriuen a l'escola, sí o no? Sí, però escriuen en intenció d'ensenyar-los a escriure? Aquesta és la pregunta. Amb la intencionalitat d'ensenyar-los a escriure? És la pregunta que també ens hem de fer, no? Hi ha països anglosaxons on hi ha programes en els que se dedica temps a l'escriptura, d'acord? El temps que es dedica a assegurar el temps diari d'escriptura. Això ara de moment no ho fem aquí. Nosaltres ja hem fet molt el temps diari de lectura, no? Ja hem introduït el temps de lectura als centres, a primària i també a secundària. Però bé, aquí parles de 30 minuts de crear estratègies d'escriptura, 30 minuts d'escriptura autònoma, etc. L'escriptura marcada no es veu bé, però el writing, perquè aquí és l'horari de l'escriptura. I clar, un centre es podria plantejar una qüestió com la següent. Vaig a fer una programació del temps setmanal d'escriptura. O analitzo, fer la programació, o fer una anàlisi del temps que dedico els meus alumnes a escriure. D'acord? Clar, abans de programar res, hem de pensar en el que fem. Evidentment, hem de partir d'una diagnosi de la situació, entesos? I després, aquesta diagnosi és la que ens portarà a programar activitats. I fixeu-vos que aquí, això està pensat per a programar un temps setmanal d'escriptura. Igual que tenim un temps de lectura diari, aquí seria un temps setmanal d'escriptura. Algun centre m'havia comentat que tenen tallers, no sé quin centre ho havia dit, en una de les conferències havíeu estat parlant de tallers d'escriptura. Per tant, seria una mica una planificació. Això és un exemple, no està ple, però seria un document per a poder utilitzar en cas de fer una programació setmanal d'escriptura. I, evidentment, temps i tallers, on els alumnes puguen posar en pràctica tots aquells coneixements que nosaltres us anem proporcionant respecte a l'escriptura. Racons d'escriptura, on tenim els racons de lectura, que fixeu que també no deixa de ser racons per a les recomanacions d'escriptura de lectura, no deixa de ser un racó d'escriptura també. Però bueno, és ampli això, que puguen haver diferents tipus de textos, com és en aquest cas. Horaris d'escriptura. Recordeu la pel·lícula que vam veure quan els alumnes explicaven com estaven escrivint, el procés que havien fet i el procés que havien seguit i les rúbriques? Recordeu la contextualització del centre, us vaig explicar quina era la planificació que teníem, perquè per arribar a tot el que estaven fent els alumnes, per arribar a aquest procés, l'escola havia fet tot un treball previ. I el treball previ era fer aquests horaris per infantil, inicial, mitjà i després a castellà que es feia, cicle superior i que es feia també en concret dins de cada. Això és un exemple d'una escola que ja ha pres acords i que ja havia posat dins del seu horari unes hores per a treballar l'escriptura. Un altre exemple, tallers de creació literària, llibres personals de textos, escriptura personal, on posen en pràctica allò que van aprenent a l'escriptura personal també.
en els textos de diferents gèneres, però l'escriptura personal que és molt significativa. Per tant, hauríem de poder també veure i prendre acord sobre aquesta dimensió sociocultural que té l'escriptura. No n'hem parlat a les conferències, però que és important. Quines activitats fem, que ja les feu al centre per a fomentar l'escriptura, certaments, concursos, jocs florals que vindran ara, concursos que participeu de redacció de Coca-Cola o d'altres certaments, els premis Sant Boris, etc., que ja ho feu, d'acord? Els usos i dominis de processadors, de textos, i sobretot un tema que és important, que va sortir i que hauríem de treballar en els alumnes, que són els aspectes ètics i legals de l'escriptura a les xarxes. D'acord? I ara en parlarem. I fer visible, també. Que a vegades fem padrins lectors i visibilitzem les parelles, els apadrinaments, etc. O si també tenim alumnes que participen en la redacció de la revista, l'equip de redactors, fer ben visible aquesta tasca d'escriptura que fan els alumnes. Per altra banda, recordeu que també tenim el document de competències bàsiques de l'àmbit digital, veureu que ho estem lligant en totes les conferències, en la qual també es veuen reflectides aquestes tres competències. L'assaig laboral i la nou, les comunicacions interpersonals, les activitats en grup utilitzant eines virtuals, el col·laboratiu, i l'actuar de forma crítica, podria ser responsable en l'estic, sobretot en els temes ètics, legals, etc. Perquè ja sabeu que poden fer molt mal. Els missatges que s'envien d'insults, paraulotes, ús indegut de les tecnologies, és a dir, això no podem evitar de parlar-ne al centre, d'acord? Vinga, doncs anem acabant. Com podem arribar? Hem vist tots aquests punts i ara seria com podem arribar a fer acords a centres. Tot alhora, evidentment no. Hem d'anar, per això tenim aquests quaderns, i cal anar primer coses. Mireu, arribar a acords als centres no cal que us ho digui, però arribar a acords als centres vol dir fer una línia d'escola. I què és una línia d'escola? Això és un somni, però a vegades pot ser un mal somni. És veritat. Per tant, per què un mal son? Perquè arribar a una línia d'escola vol dir que ens hem de posar d'acord, hem de prendre decisions, no tothom pot ser que estigui d'acord amb aquestes decisions, però hem de ser les màximes consensuals possibles. Si a més l'escola, com he dit abans, té un claustre poc estable, això no facilita, o a vegades sí que ho facilita, perquè sí que s'incorpora allà, es troba una manera d'uns acords presos. És a dir, que hem de treballar-ho sense prendre mal, no? Però en tot cas, intentar. Clar, com hi arribem a aquests acords? És evident que hi ha dos àmbits d'actuació. Un que és la reflexió personal, d'acord? De cada un dels membres del claustre i l'anàlisi i reflexió d'equip. Això és fonamental. Per això les estructures organitzatives dels centres són importants per a fer aquest treball. Com està organitzat? Per cicles. Per tant, el treball en cicles és molt més fàcil que el treball en tot el claustre alhora, que després igual s'ha de fer. Això ho són a tots, els resultats de les proves externes, sí o no? D'acord? Molt bé. Si analitzem, ho dic perquè, per a on comencem? Clar, si analitzem les proves que hi ha els resultats de l'expressió escrita, ja us pot servir. Per a què? Per a prendre determinades decisions. En funció de com estem situats, podem veure què passa. Què ha passat? Com és que estem situats o tenim aquests resultats? Dediquem prou temps a escriure?
propòsit que utilitzem l'escriptura. És a dir, ens ha de servir per a començar, ens hauria de servir per a fer-nos preguntes. D'acord? Aquestes són unes altres, però en principi, per això dic, hi haurà orientacions guies per... ens hauria de servir per a fer-nos preguntes, no? Però encara hauríem de concretar més. Hauríem de concretar, recordeu, que cada conferència portava vinculada una eina de diagnosi. D'acord? Estan penjades a conferència i eina de diagnosi. Un centre pot decidir, anem a veure, agafo aquesta eina de diagnosi de tal conferència i veig a veure què passa, no? O on estic jo, lligant, l'aprendre per escriure, per aprendre, lligat a les conferències, cada un d'aquests conceptes lligat a les conferències. Estaríem aquí. A mi em preocupa el tema del procés, l'escriptura perquè no ho tinc ben resolt, agafo l'eina de diagnosi lligada a la conferència. I per tant tenim les eines de diagnosi, més les anotacions que nosaltres on aprenem del quadern, aquelles coses que volia compartir amb la resta, més les idees força de cada una de les conferències. Aquestes idees força les podríeu transformar en preguntes, aviam si us serveixen o no, d'acord? Però és que a més, ja coneixeu aquest document, també, de l'expressió escrita, les orientacions per a la millora de l'expressió escrita, que està publicat a l'ESTEC, que també té unes eines de diagnosi. Per tant, és un altre instrument que es pot utilitzar, sobretot per buscar metodologia, a com treballem l'escriptura. Un cop vist això, hem de valorar. Hem de valorar i combinar. L'important o l'urgent, què farem? D'acord? Què és el que pesa més? Què pesa més? L'important o l'urgent? Cadascú, cada centre sabrà quina és la seva situació, però en tot cas haureu de valorar i tindre en compte les dues coses, l'urgent i l'important. Perquè a la diagnosi hi haurà resultats que no sortiran bé i voldrà dir que hi ha certs aspectes que estan ben tractats. Hi haurà resultats que caldria millorar i hi ha d'altres coses que caldria millorar molt més. Per què? Perquè voldrà dir que està poc treballat. Per tant, fruit d'esta diagnosi, nosaltres podem marcar-nos fites o tasques a curt, mitjà i llarg termini. Entenent com a curt termini les que tu pots planificar per a un trimestre. D'acord? I han de ser realistes i tasques assumibles. Tasques a mitjà termini, les que tu pugues planificar per a un curs. I les de llarg termini en 2 cursos. D'acord? Per tant, una tasca, un exemple, a curt termini podria ser prendre acords per codis de correcció, perquè això en un trimestre ho pots tindre lligat, i en canvi una de mitjà termini, diferents activitats per a treballar les diferents parts del procés d'escriptura. Evidentment, tota la filosofia de la programació general, i això ja ho coneixem, aquest document, no? Concreció de les línies, quin objectiu, les actuacions, qui és el responsable, els recursos, etc. Són documents que vosaltres com a centre ja els coneixeu. Per tant, no estem parlant de cap document que haguéssiu vist. Què és important? Que a les sessions que feu de treball, si realment volem arribar a acords, a cada reunió de cicle poguéssiu incloure parlar d'un tema d'escriptura. Si és que realment voleu prendre acords, no? Per exemple, en aquest cas, això és un exemple, que pot ser real. I clar, per un cop els acords, ja sabeu que s'han de... les propostes d'acords s'han de passar per el claustre i s'han d'aprovar, perquè és quan realment comença. A vegades, els acords s'hi poden recollir també en carpetes que tu vas acumulant. Per exemple, una capsa, he proposat situacions comunicatives i gèneres textuals. Quins acords he pres? Per exemple, doncs vinga,
Quan treballaré els fils de foto, les notícies o la programació dels gèneres textuals, com la faig al llarg de tot el trimestre, és a dir, tots els acords els podeu anar posant aquí. No es tracta de fer documents molt feixucs ni llargs, sinó documents curts, clars, concisos, que servisquen al centre realment per a tirar endavant. I acabem en les idees força d'avui. La millora dels resultats, com hem dit a l'inici, passa per millorar la coherència didàctica. Aquesta seria la primera cosa que hem de. La segona que ens ha sortit és que els gèneres poden ser un molt bon organitzador de la programació. És a dir, si jo he de començar a organitzar el tema de l'escriptura, ho puc fer a partir dels gèneres. Una altra idea, força, que cal reforçar el valor institucional dels acords que es prenguin. Hem dit abans, passar pel Consell. Una altra idea, cal aconseguir alumnes estratègics davant l'escriptura. I això passarà perquè nosaltres enfoquem tot el procés d'ensenyament-aprenentatge de l'escriptura. Que cal fer un tractament integrat de continguts comuns de llengües a totes les àrees. Únicament que s'està avançant, però que s'ha d'avançar encara més. Si realment volem rendibilitzar tot aquest treball que estem fent als centres. Avaluar amb referents, amb mirades i protagonistes diversos. Per tant, vol dir, tenint en compte el currículum, tenint en compte les competències, tenint en compte qui fa l'avaluació, d'acord? I tenint en compte el text final del procés. Que cal dedicar temps, aquí la posaria en majúscula, a ensenyar a aprendre a escriure, un temps per a escriure, i que el temps d'escriptura personal és imprescindible per aprendre a escriure. Aquestes serien les idees més importants que pretenem tots els professors cap a casa. Lectures recomanades, sabeu que totes les setmanes avui no hi ha la fotocòpia, però bueno. Plans de lectura i escriptura de centre, dins de la revista Articles, que és de l'editorial Graó. La pràctica de treball en equip del professorado, que és un dels Joan Bonals, l'editorial Graó també, que segurament a molts centres ja el tindreu. Aquest document que hem comentat al llarg de les diferents conferències, que està penjat a la xarxa, avaluar per aprendre, de la Lluís Martí, i el llibre d'elaboració formativa en l'àrea de llengües de Teresa Ribas, que també és de l'editorial Grau. Aquests serien els 4 llibres ja de referència.